Quimi Porter. Endavant, Quimi! Gràcies, Quimi! Penso que la nit de cap d'any hauríem de tocar alguna més romàntic. O sigui, l'Andreu ens podria ajudar una mica. Andreu, tio, tu que ets un professional de la televisió, jo em penso que estem perdent el temps aquí. Però si estava collonut, això. Però jo penso que una cançó... Jo estava allí. Bon Nadal. Ja ha passat, no estem a cap d'any. Bueno, el Nadal ja ha passat, també tenim... Ui, el Nadal... Tu ets una bona persona, també, s'ha de dir tot. Tenim un problema ara, vols dir? Jo penso que sí. Ara hi ha un problema, vaja. Una cançó romàntica, penso que ja que estem aquí són unes hores, hòstia, aquests dels caves i tot això es tornen locos. Mira, només cal mirar l'hora aquest. Uf! Però què voleu fer ara? Jo tinc una idea, si em permets, és el vostre programa i... Aquí m'hi portaré una idea. El Juan Carlos García, que és excel·lent bateria, amantíssim pare de família i tot això, però també canta unes cançons romàntiques, perdó, si caga la burra. Sí, perdona. Però si és bateria, sí, carrego totes les bateries. Carlos, vine aquí. Cantem aquella, una que es diu Tómame, tu la coneixes? Tómame. Sí. Anna i Johnny. Home, nen, la porto a la guantera del cotxe. Sí. Cantem-la o què? Improvisant. Però perdona, fa falta una altra bateria. A veure, sisplau, Benítez. Benítez, atenció, amb el número 5, entra Benítez. Un momentete. Una cosa. Enhorabona pel salto a la fama que faràs ara mateix. Jo quin paper faig? Jo et suggereixo que facis d'home perquè portes corbata. Vale, Juan perfecte. Carlos pot fer de noia i jo faig de pastor alemany. De pastor alemany, vale. Hosti, però és que no sé si me'n recordaré ara, d'això. Del pit i collons, tu. Cap problema. Cap d'any, estan tots també una mica manejats.